Hola, com estan? Som vora les 2 i ja ho tenim tot a punt per a contar-los què passa pel món. Comença Notícies Nou. A partir d'avui, les temeritats mentre conduïm es pagaran més durament. L'entrada en vigor de l'enèsima reforma del Codi Penal comportarà més penes de presó per a les infraccions més greus, com ara circular a gran velocitat o davall els efectes de l'alcohol. I atenció, perquè el jutge podrà ordenar la retirada permanent del vehicle. La Fiscalia preveu la intervenció de 2.000 cotxes en els pròxims mesos. I una altra novetat, serà obligatori sotmetre's a les proves de saliva per a detectar el consum de drogues. Més rigor també contra els pederastes i els crims que impliquen menors d'edat. En canvi, la norma és més flexible a partir d'ara en delictes com ara el top manta o el tràfic de drogues. De fet, avui mateix eixiran en llibertat 200 narcotraficants que es dedicaven al tràfic a la menuda. De tots ells, uns 20 eixiran de presons valencianes. I així a casa cita a les Corts amb la llei més important de tot l'any. El Parlament valencià ha aprovat els pressupostos per a l'any que ve. Votos a favor, 54. Són els últims de la legislatura i els més austers en molts anys. En total, 13.700 milions d'euros, un 4,7% per davall de l'any passat. En les partides més importants, sanitat, benestar social i educació. Per tant, 83 de cada 100 euros es destinaran a polítiques socials. Uns comptes que el Consell ha qualificat de realistes i eficaços per eixir de la crisi. I també continuarem parlant-los de diners, però en esta ocasió, com es diu popularment, gastaors, per dir-ho d'alguna manera. 38.000 milions d'operacions en només un dia, unes 26.000 compres per minut. És l'estimació que ha fet Visa en Europa per avui. De fet, esperen batre el rècord d'operacions de tot l'any i a la vista de l'activitat del carrer pareix que no van massa desencaminats. Las últimas compras ya de lo que son para los niños, que es este año va a ser lo único que va a haber para los niños. En tarjeta para que dure mes i mig o dos para pagar. No, ja ho tinc tot comprat, sí. Normalment no porto diners en efectiu damunt, sempre vaig en la tarja. El Nadal toca a la porta i botigues i centres comercials es converteixen, com veuen, en autèntics santuaris de peregrinatge. I de les botigues als mercats, tant o més plens encara. Imatges del Mercat Central de València, cues a les parades de peix i la carn per a comprar el corder, la vedella o el llagostí. Un clàssic, per cert, el llagostí, que enguany serà difícil de veure fresc. Serà un Nadal sense el de Vinaròs. Les llautures no han sigut bones. Això significa que puja el preu. Un quilo podrà pregar als 85 euros. I a aquestes altures del calendari s'intensifica també la lluita contra les drogues. El matí ens deixa d'entrada dos titulars en aquest sentit. D'una banda, una nova campanya de conscienciació i de l'altra, un col policial a Alacant. Els atents han regirat viventes del Campello, de Petrer, d'Alcoi, de Castella, de Sacs i també de la mateixa ciutat d'Alacant. Hi ha 22 detinguts i 5 laboratoris de cocaïna desmantellats on adulteraven la droga. A més, ho hem conegut que, amb la crisi econòmica, les adulteracions es fan en productes més barats i alhora també més perjudicials per a la salut. Amb la campanya Amb la coca no et ratlles, aprofundeix en els punts habituals de consum per a evitar els riscos precisament de consumir-la. I és que veuen, són imatges de la mànega que ahir va sorprendre els veïns de San Fernando, a Cádiz, i les destrosses també que va provocar. Andalusia s'emporta la pitjor part del temporal. Écija continua inundada. Una nova crescuda ha negat el poble per quarta volta en 15 dies. 26 províncies, les 3 valencianes també, estan en alerta en estos moments per vent i per neu. I este dimecres esportiu també ens va deixar dos extrems. L'eufòria total i la decepció més profunda, per mi. Així és, Joan. El Power Electronics València i el Llevant van ser la cara i la creu. La Fonteta va ser l'escenari d'una victòria perfecta. Veurà la increïble cistella de Savanovic, que tombà l'Olímpia de Ljubljana i que va ser la guinda de la classificació dels valencians per al top 16. El pol oposat va ser un Llevant que va caure 8-0 al Bernabéu. Analitzarem la decepció granota després d'eixe malson i també la resta d'enfrontaments copers, però a més escoltaran les primeres reflexions d'Unai Emery i Juan Carlos Garrido després d'este primer tram de temporada i com el president de l'Hèrcules contesta tot per culpar a l'herba del Rico Pérez de la seva última lesió.
3 anys de rodatge per a construir una pel·lícula que pretén retratar les falles d'una manera absolutament distinta. De Glasgow aplega a València un jove professor per a investigar com és possible una festa que acaba encendre per a tornar a començar l'endemà. És el punt de partida del documental L'Art del Foc. I de fet no pretenem cremar-nos amb l'espera, només uns minuts i torna notícies, no fins ara. I posem ja el punt final a este temps de notícies. Recorden, l'última hora de la previsió de l'oratge la tindran d'ací a uns minuts. L'actualitat ja torna a la nit i també a tota hora en el 924, com sabeu, naturalment també en la pàgina web de Ràdio Televisió Valenciana. Nosaltres, per la nostra part, tornem ja demà per a contar-los què ha passat pel món. Bon dia.